Em dic Xavi Nolla, soc sommelier i treballo fent assessorament extern per restaurants, per cellers. Jaume Àrboles i soc enòleg. Jo em dic Josep Pellegrin, soc sommelier, treballo actualment a l'Escola Joviat d'Hostaleria de Manresa i actualment millor sommelier d'Espanya, 2016. Jo em dic Jofre Tarrida, soc del Prat de Llobregat, tinc una taverna vinoteca especialitzada. Em dic Natàlia Roig i soc sommelier de restaurant. Ruth Troiano, periodista i sommelier. Soc la Núria Ruiz i soc sommelier i enòloga, responsable de l'empresa Qualia Vins. Considero que els Premis Vineri eren uns premis necessaris a casa nostra. Un reconeixement al vi català, és a dir, un reconeixement a tota aquella gent que durant molts i molts anys ha estat treballant la terra i ha volgut treure un producte i ara se'ls reconeix. Els Premis Vineris jo crec que es reconeix la labor que es fa aquí a Catalunya sobre el món del vi, on els bodeguers lluiten i treballen amb força per tindre un bon producte català. I el fet de tastar i crear una mica de competència entre les diferents bodegues, competència, rivalitat sana, doncs fa que això a la llarga es vagi incrementant la qualitat dels vins de Catalunya. Bueno, és un reconeixement a tota la tasca que s'està fent dintre de Catalunya amb tota la seva gran diversitat de vins i de tipus de vins diferents. Perquè professionals, enòlegs, sommeliers el tasten i el classifiquen, no? Es decideix per un vi quan li recomana un amic o li recomana un prescriptor o li recomana un entès, i els Premis Vinari fan aquesta feina, no, de recomanació i prescripció importantíssima. Penso que feia falta al país i per sort no només es fan els vins sinó també ara en els vermuts. És la plataforma i la veu que tenen els nostres vins de dir que estem aquí i que realment valem molt la pena que ens coneguin. Precisament això que dèiem, no? Que el present del vi català ja és espectacular, però que el futur és molt millor. Jo crec que és una iniciativa molt bona.